Entre els assistents a la jornada també s'ha pogut veure algunes de les cares més conegudes de la plataforma en defensa de l'Ebre, com els portaveus Manolo Tomàs o Susana Abella. Fa uns dies ja van anunciar la seva voluntat d'assistir i poder reunir-se amb representants de les administracions presents per conèixer què hi ha de cert en la possibilitat que les comunitats de regants de l'Ebre i del Tajo Segura estiguessin negociant la venda dels bancs d'aigua sobrers de les concessions. Els membres de la plataforma s'han reunit amb el secretari de Medi Ambient i Sostenibilitat, Josep Enric Llebot, una conversa de la qual ha sorgit el compromís de reactivar la Comissió de Sostenibilitat. És un transvasament, el banc d'aigua que implica enviar aigua d'una conca a una altra, en aquest cas de l'Ebre, a qualsevol altra, és un transvasament, encara que li canvien la paraula, i això ens preocupa moltíssim. Llavors aquí té un paper fonamental l'administració estatal i la Confederació, i també té un paper el cas de la Generalitat de Catalunya. Finalment, ens hem entrevistat amb el senyor Llebot i el Departament Territorial, i és una cosa que s'ha ficat damunt la taula, juntament amb altres coses territorials com pot ser la reactivació de la Comissió de Sostenibilitat, perquè és l'eina tècnica de consens al territori que pot servir per articular unes respostes bones, diguéssim, en la defensa del pla de Conca. Això de més tranquils, o sigui, la tranquil·litat la donen els fets que vagin passant, no? I la relació és molt correcta, els acords són bons i per tant, des del punt de vista, sí, caldrà després veure com a poc se van plasmant i en quina velocitat se van plasmant.